Aquesta és la part interior del Mercat de Sant Antoni, que ara avança cap a la fase final de remodelació. Les obres han arribat a la part més profunda, on hi ha les restes arqueològiques ja protegides, el tram de la via sepulcral romana, la contraescarpa i el baluard, que es podran visitar a través d'un carrer soterrat. Entraràs des del carrer Urgell, caminaràs per l'antic fossat i sortiràs per aquest pati d'aquí, al carrer Manso, i hauràs travessat la Mansana per lo que era el fossat de la muralla. I des d'aquí podràs entrar en els espais dels comercials nous, diguéssim, que estaran aquí darrere de la contramuralla. El mercat tindrà 4 nivells que inclouran les parades tradicionals, el mercat dels encants i una part d'ús comercial. Ara es treballa en l'arranjament de la part subterrània i la rehabilitació de la façana del segle XIX. La finalitat és convertir el mercat en una icona de Barcelona. Jo crec que serà un atractiu de futur d'aquesta ciutat per la seva pròpia estructura arquitectònica, però a més a través de les troballes que hem trobat i després per l'esforç tecnològic que s'està fent aquí, que jo crec que és una absoluta exhibició tècnica de quines coses es poden fer. La reobertura del Mercat de Sant Antoni es preveu per a finals del 2016. En 4 anys s'han remodelat 24 mercats amb una inversió de 133 milions d'euros. Les pròximes actuacions seran en el Mercat de la Beceria, de Gràcia, el Bon Pastor i el de Sant Andreu.